Si a Catalunya, senyor Oriols, qui va fa la paga. I miri, per rebaixar el nivell d'aquesta cambra i per embrutir la política catalana, vostè sol en té prou. Jo no hi contribuiré. Mai cap argument, mai cap contraidea, només comentaris personals i pejoratius, que si viatja poc, que no llegeix massa, que rebaixa vostè soleta el nivell de la cambra. Veig que en el debat parlamentari i de les idees ja ha claudicat i s'ha rendit. Ho celebro. Saben què rebaixa el nivell d'aquesta cambra? La banalització permanent del feixisme que fan el PSOE, Junts, Esquerra, els comuns i els copaires. Els pactes antidemocràtics per arraconar diputats escollits democràticament a les urnes. L'intent reiterat de silenciar l'oposició o de sancionar aquells parlamentaris que no s'agenollen davant la correcció política. Això rebaixa el nivell d'aquesta cambra i també rebaixa el grau de democràcia, igual que els casos de corrupció. Cada cop que el senyor Illa ens etziba la frase «qui la fa, la paga» a Catalunya, ens ve el riure, perquè tothom sap que no és certa. Des de l'immigrant il·legal que t'estova per robar-te el braçalet fins al polític que et roba delicadament els impostos adjudicant contractes públics inflats, tots se'n surten com si res. Vivim un país que no fa cordons sanitaris a la delinqüència, els fa a qui vol erradicar-la. Com vulgars proxenetes, alguns polítics s'han cregut amb dret de prostituir la democràcia i s'han enriquit personalment, trepitjant la confiança dels votants i traint les institucions. Sovint s'ha descobert l'escàndol, s'han fet grans titulars i s'han exigit i convocat comissions com aquesta. I saben quin ha estat el resultat de tot plegat? Ni un duro ha tornat a les arques públiques. A Catalunya ni recuperes el rellotge que et fumen els menes al Raval, ni recuperes els diners que et roben els ministres als despatxos. Aquí qui la fa no la paga, senyor Illa. Qui la fa ens governa. Vos avui compareixeu pel cas Koldo, que es remunta quan era un ministre de Sanitat del govern d'en Pedro Sánchez, època en què vau liderar l'adjudicació centralitzada de contractes de material sanitari per valor de 2.500 milions d'euros, un procés enguany sota sospita per presumptes irregularitats. I després encara hi ha qui es pregunta per què va en augment la desafecció política, encara hi ha qui es pregunta per què creix Aliança Catalana. Ja que no paguen la corrupció davant dels tribunals, esperem que la paguin davant les urnes.